Iniciativa, el seu portaveu. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, senyor Folgado, si tant li preocupen els desaucis, li pregue, per favor, que no faça que la plataforma d'afectats per la hipoteca hagi de fer la tasca titànica de recollir les signatures per una ILP i li demane al seu president del govern, al president del seu partit i president del govern, que per favor aplique la llei per a que n'hi hagi dació en pagament. Vostè parla d'asfíxia de les famílies i de la crisi. Aquesta asfíxia es deu a les dures retallades que vostès imposen amb el pretext de la crisi i, per tant, de beneficiar als mercats. El mateix dia que vostès aplicaven les retallades, Floirán se disparava al peu i la prima de riesgo se disparava fins on molta gent no havia conegut. Vostès apliquen retallades duríssimes en el camp de l'educació, al camp de la sanitat, fent inclús pagar medicaments a aquells que no poden. Vostès retallen en I+D i després volen crear educació. Vostès llevaran les escoletes de 0 a 3 anys. Vostès van a privar als immigrants de l'assistència sanitària i un llarg etcètera. Però a banda, les retallades no són només socials, sinó també democràtiques. Vostès volen imposar al cap de Radio Televisió Valenciana, trencant un consens institucional per a imposar un nodo, perquè volen tapar les retallades socials, per no parlar de vendre Canal 9, per prohibir convocatòries de les xarxes socials per a que la gent proteste d'allò que vostès retallen, i un llarg etcètera. I per gran que faci l'elefant, no taparà les vostres retallades. Per tant, nosaltres votem que no a aquesta moció perquè entenem que la gent, i creiem que així és on està l'error, i és que o bé no comprenen o bé no comparteixen l'estat social i de dret. Els drets socials, els drets humans, els drets laborals, els drets civils són inherents a la persona i no els atorga ningú. Per tant, ningú ajuntament li regala drets a ningú i per tant no hi ha compensacions. Les persones, pel senzill fet de ser persones, tenen dret a aquests drets perquè són seus. Nosaltres votem en contra perquè no estem d'acord en que s'estigmatitzi. Vostès parlen d'integrar. El que vostès fan és estigmatitzar a la gent pobra dient que treballa ja que l'Ajuntament li dona recursos. L'Ajuntament li dona drets i és fals. L'Ajuntament no li dona drets perquè els drets són dels ciutadans i ciutadanes. Per tant, i només per saber-ho, el que vostès intenten és retallar tots els drets socials i que després la gent treballi a canvi d'ajudes socials, és això el que estan demanant perquè l'esclavitud, senyors, se va abolir fa moltíssim, moltíssim. I per tant, nosaltres, des d'Iniciativa, per una qüestió ideològica, per una qüestió de l'estat social i de dret que tant defensem, votem que no a que la gent, pel simple fet de rebre aquells drets que són seus, hagi de treballar. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ibáñez.